Berta, a dinar. És broma, no? Les 2 del migdia ja. Perdut tot el matí, tenia 1000 coses que fer. Ostres, les 8 ja? Vale, doncs demà a les 4 quedaré amb la Joana per anar a fer un cafè. Però clar, que no se'm vagi l'olla, perquè a les 8 tinc el curs de cupcake, que ja és hora de que aprengui a fer alguna magdalena. Dimecres podria baixar per Sant Antoni i veure en Pep, que fa molt de temps que no el veig. M'encanta. I de pas podria aprofitar per agafar el glacejat del cupcake. Ostres, i ara que ho penso, al TFG haig d'avançar. Vale, doncs com que em bloquejo de 10 a 1, deixaré el mòbil a una banda perquè si no se'm passa el dia volant i sento que no faig res amb la meva vida.